L'aigua inquieta. Text de Maria Martínez i Vendrell. Il·lustracions de Roser Capdevila. Cada dilluns al matí, l'Eloi es troba malament. Un dia li fa mal la panxa, un altre té mal de cap, però sobretot té tanta por d'anar a la piscina que el que més mal li fa són les cames que li han de portar. L'aigua és calentona i tots els nens s'hi mouen com peixos. Alguns més aviat semblen ànecs, però la majoria es diverteixen amb el xipolleig. L'Eloi no. Algun dia ni tan sols posa un peu a l'aigua. Tothom se n'estranya, perquè l'Eloi ha nascut i viu en un poble de mar. Fins i tot té un avi pescador i des de molt petit ha anat sovint en barca. Però tant se val. Ell té por de qualsevol extensió d'aigua que no sigui un bassal i no sap pas com fer-s'ho per canviar aquesta realitat. Tant a l'estiu com a l'hivern, passa llargues hores mirant el mar. Coneix tots els seus colors, els salts que fan les ones i tots els registres de les seves veus. L'estima, però no sap com fer-s'hi amic. Quan ningú no el veu, fa navegar tot un estol de vaixells per provar si suren. N'hi ha de tota mena, de suro, de fusta, de llauna, de paper, i tots superen la prova amb èxit. Per què jo no? Pensa. Però ell no sap ni com fer la prova. Els nens se'n riuen quan s'entossudeix a no ficar ni un peu a l'aigua perquè el que faci. I els grans miren de convèncer-lo de 50.000 maneres, però no hi ha res a fer. La seva tossuderia té un altre nom que ningú no sembla reconèixer. Por. El seu padrí, que és tan amant del mar que fins i tot fa immersió, sovint li porta petxines, estrelles de mar i fins i tot petits coralls que troba en les seves excursions subaquàtiques. L'Eloi guarda aquests tresors i somia que ell, algun dia, també sabrà com anar al fons del mar a trobar-ne de semblants. Un dia, la mare li fa un regal extraordinari. És una mena de palangana en fons de vidre per poder mirar al fons del mar sense ficar-s'hi. La primera prova la fa la banyera. Això funciona, pensa. Mai no m'havia vist tan de bé els peus. Des de la barca del padrí sí que és bonic mirar dins l'aigua. Veu com neden els peixos en estols, com s'empaiten, veu com es gronxen les algues i... Plaf! L'Eloi perd l'equilibri i es capbussa sense cap mena d'intenció. No en vulgueu més de crits i espaternecs. El pare estira l'aigua sense perdre un instant i té prou feina per agafar l'Eloi, que ara s'enfonsa i ara treu el cap. L'aigua, però, no se'l vol pas quedar. Tot just amaga el cap, l'escup cap enfora. L'Eloi no entén res, que potser també podria surar ell. No té pas temps de comprovar-ho. El pare i el padrí l'enfilen a la barca en un tres i no res i se l'emporten cap a terra. Tot pensant-hi, al cap d'uns quants dies, l'aventura pren proporcions gegantines, però el dubte de si pot o no surar i el desig de provar-ho van creixent a dins seu a poc. Ara l'Eloi s'acosta tímidament al mar i quan s'hi atreveix fa proves. Ara hi posa un peu, ara l'altre, fa uns passos cap endins i de tant en tant fa una revolcada. Aconsegueix, però, algun èxit, com per exemple arribar a comptar fins a 10 tot belluant les cames i sense tocar de peus a terra. I sovint pensa que, quan tornarà a l'escola, potser fins i tot podrà provar d'entrar a la piscina sense fer-se pregar gaire.